El projecte Raquel és una organització diocesana que s'estableix en cada diòcesi per voluntat del bisbe de la diòcesi i és una xarxa de consellers, psicòlegs i psiquiatres, sacerdots, gent preparada per poder ajudar a persones ferides per l'avortament. Després d'haver passat per un avortament, pateixen tots aquests símptomes tan importants que se'n diuen el síndrome post-avortament. El projecte Raquel va néixer als Estats Units. El 1973 es va legalitzar als Estats Units, es va despenalitzar la llei de l'avortament. I el 1975 la Conferència Episcopal dels Estats Units va preparar un pla pastoral a favor de la vida. En aquest pla pastoral, l'últim punt era un ministeri de reconciliació i guarició de les persones afectades pel trauma de l'avortament. Després, l'any 1984, una nord-americana, Vicky Thorne, va fundar el projecte Raquel per ajudar aquestes persones amb els problemes de post-avortament. Ella ho va fer després d'una experiència personal d'una amiga seva que havia passat per tots aquests problemes i després d'un avortament s'havia suïcidat. Això li va impactar molt i va treballar molt a favor d'aquesta gent i va fundar el projecte Raquel. El projecte Raquel es diu Raquel per la cita de Jeremies que diu «Se sent un gran plor, és Raquel que plora els seus fills que ja no hi són». Però Yahvé li diu «Eixuga el teu plor, no ploris més, hi ha esperança per tu». I això és el que el projecte Raquel vol fer. Aquestes mares que ploren pels seus fills que ja no hi són, sàpiguen que hi ha esperança per elles. L'avortament és una ferida profunda, és un drama, és un drama. Tard o d'hora, la dona que ha passat per un avortament comença a sentir tots uns símptomes, comença a sentir problemes, comença a tenir problemes. La dona pues, té molta ansietat, té tristesa, plora ara i després i sense causa, no pot dormir, té insomni, té somnis recurrents molt desastrosos, pensa, somia amb nens destrossats, amb nens que se'ls fa mal. Té un gran sentiment de culpabilitat i d'incapacitat per refer-se i per tornar a fer res. Ella pensa que mai serà perdonada. Ella es culpabilitza molt ella mateixa, també. A vegades tenen també problemes d'alimentació, anorèxia, bulímia. També elles volen saber on és el seu fill. Pateixen també molt el síndrome que es diu de l'aniversari. Es recorden molt, doncs, ara aquest dia va ser quan vaig avortar i aquest dia és quan el meu fill hauria nascut i ara tindria 8 anys, ara tindria 12 anys. Tard o d'hora això surt. Pensin que tenem persones, dones des de 16 anys fins a 40 i 70, que fa 30 anys que han avortat i que caminen per la vida amb tota aquesta pena i aquest dolor perquè els hi sembla que és una cosa que no es pot arreglar, que no es pot guarir. Sàpiguen que això té solució. A més, quan elles volen doncs, queixar-se de tots aquests problemes que tenen, troben absoluta incomprensió al seu vol, perquè, clar, l'avortament està legalitzat. D'aquest queixa, si està bé, si tu no el podies tenir, si era un problema per vosaltres, ja fa tant de temps, ja hauries d'haver superat. És una tonteria que et queixis més, va, ja no ploris més. Però ella no es pot aconsolar, ella no pot oblidar-ho i a més sent aquesta incomprensió i aquesta manca de suport i d'ajut.
l'home també ho passa molt malament, inclús el que ha obligat la parella a avortar, perquè l'home, vulguis que no, aquell nen que s'ha perdut era un fill seu, i aleshores ell se sent molt impotent, molt incapaç d'haver protegit aquest fill, de no haver sabut o no haver pogut protegir i defensar aquest fill. Moltes vegades els homes no volen que avortin, moltes vegades inclús ofereixen ajut, ofereixen doncs, cuidar-se d'aquest infant, cuidar també de la mare, però ells no tenen res a dir-hi, legalment no tenen res a dir-hi, i socialment tampoc, perquè socialment, culturalment, doncs ara se'ns imposa que és un dret de la dona, és el seu cos, és ella que ha de decidir, i l'home no pinta absolutament res. I per això se sent un zero a l'esquerra i perd el seu paper doncs, de protector, d'ajut, de força en la família i en la parella, i es descol·loca absolutament l'home. L'home pateix molt. L'home, per altra banda, com que ell sempre és el fort, doncs no s'atreveix a manifestar aquesta tristesa que ell té, aquest dol que ell passa, perquè no estaria mal vist. Però els homes, si se senten malament, que recorrin també al projecte Raquel. També hi ha consellers que els poden ajudar a guarir tot aquest síndrome, a guarir totes aquestes penes i aquest dolor. L'avortament és verdaderament algo molt dolent, tan dolent que deixa un camí de dolor per allà on passa, tan gran, que és el causant de tanta violència que vivim avui en dia. La mare Teresa de Calcuta ja ho deia, l'avortament és el primer enemic contra la pau. I ho podem veure, mai hi ha hagut tant maltractament de les dones, inclús d'homes també comencem a veure, mai hi ha hagut tantes guerres, tanta violència en els carrers, tothom va a pedrades i tot es desfà, tot es destrueix, la gent està irascible, hi ha molta violència, genera molta violència perquè l'avortament genera molta culpabilització, tu em vas induir a fer-ho, la culpa és teva, si no fos per aquest metge que em va fer-ho jo no hagués avortat, encara que en aquell moment pensaven que sí. L'avortament és realment un drama, i pensin que si a Espanya hi ha 120.000 avortaments cada any, més o menys, els comptabilitzats, doncs són 120.000 drames ocults que es pateixen i que estan amagats, 120.000 drames amagats que hi ha a la nostra societat. Realment l'avortament és algo molt greu i molt dolent, perquè és matar una persona humana i a més la més indefensa. És una criatura que encara no es pot ni defensar, no pot ni plorar. A lo millor plora però no el sentim i no es pot ni defensar. Pensi que a vegades en els aborts algunes criatures se les troba així com defensant-se, amb una actitud de defensa. Ens queixem molt i parlem molt avui en dia doncs, de l'Holocaust i de Hitler i que tot això va ser horrorós i verdaderament va ser horrorós, Déu faci que no torni a passar mai més. Hi ha tants llocs que hi ha hagut matances i guerres horroroses que han destruït i han matat a tanta gent. Però pensin que l'avortament és tant o pitjor que això. Als Estats Units s'ha avortat, amb el que portem des de la llei de l'avortament, doncs com tota la població de Centroamèrica. Això, aquests nens, doncs, esclar, eren persones humanes. Ara ens trobem que les nostres poblacions són envellides, no hi ha nens, ho estem pagant. Una vegada el doctor Jerome Lejeune, que és el que va descobrir la trisomia de Down, el per què naixien els nens amb aquesta enfermedad del mongolisme, en què consistia aquesta enfermedad, doncs ell era un gran defensor de la vida, ell va treballar sempre per aquests nens i precisament va morir molt trist perquè va veure que al final de la seva vida moltes vegades es feien servir els seus estudis per comprovar si el nen que s'esperava tenia la trisomia de Down i aleshores matar-lo. I ell va dir, jo tots els meus treballs estaven dirigits a la vida, a ajudar aquests nens. Un periodista li va dir,
Doctor Jerome Legend, ¿vostè se n'adona que està sol en aquesta defensa de la vida, en aquesta lluita per defensar aquests nens que estan malalts? I el doctor Legend li va contestar, amb molta gràcia perquè tenia molt humor, li va contestar, sí que me n'adono que estic bastant sol, jo ja sé que no estic sol perquè hi ha molts moviments, pro vida, tot arreu del món, però sí que em poden dir que estic molt sol. Diu, però miri, d'aquí una generació o dues, els nostres fills i nets no trigaran gaire a dir, els nostres pares i avis eren tan bàrbars, eren tan males persones que mataven nens no nascuts, persones que no es podien ni defensar, les més indefenses, i aleshores tothom contestarà, sí, tothom era tan bàrbar, tothom era tan dolent, però un no, Jerome Legend. N'hi havia un que defensava la vida, Jerome Legend. I es veu que el periodista va donar mitja volta i se'n va anar. Podeu contactar, doncs, si trobeu un cartell en una parròquia, doncs agafeu el número, a lo millor algú us donarà una targeta. A vegades la gent ens arriba doncs, perquè algú els redirigeix, els hi dona el nostre telèfon, el boca a boca, diguéssim. A lo millor ho veuen a internet. El més important és que una persona que se senti amb aquesta ferida, que se senti amb tots aquests símptomes, que dormi malament, que tingui depressió, que tingui tanta ira, tant d'odi, tanta rancúnia, tant rancor, totes aquestes coses, que vingui, que truqui al projecte Raquel. Surt el telèfon en pantalla i també la nostra web, projectaraquelbarcelona@gmail.com. Contacteu amb nosaltres. Nosaltres us atendrem de forma absolutament individualitzada i absolutament confidencial. Ningú sabrà mai ni el vostre nom ni el vostre cognom, només sabrà el nom el conseller o consellera que us acompanyi en aquest camí de guarició. Però no tingueu por, aquí ningú us judicarà. Només trobareu comprensió i ajut, recolzament. Només trobareu acompanyament per aquest camí cap a la misericòrdia i al perdó del Senyor. Trobareu la pau i, com tots diuen, és un abans i un després. Podreu tornar a sentir ganes de viure. Així com ara no teniu ni ganes de viure, a vegades inclús penseu en el suïcidi, en recórrer al suïcidi, doncs no, oblideu-vos d'això. Truqueu a Projecte Raquel i mirarem d'ajudar-vos el millor que sapiguem.